Bona vesprada als regidors i regidores i també al públic que ens seguís des d'internet. No llegiré la moció, l'exposició de motius, perquè crec que és una moció curta i que pràcticament tot el món compartirà. Sí que llegiré en acabant els acords que proposem. Fent un resum, aquesta moció la presentarem fa alguns mesos, abans de la pandèmia del Covid, i en un primer moment la vàrem retirar perquè arribarem a un acord abans del ple amb el Partit Popular per a donar-nos un mes de plaç, un mes de termini, per a intentar trobar alguna solució o per a estudiar un poc més en profunditat aquest assumpte. Transcorregut aquest temps i, a més, tot el temps de la pandèmia, i vist que no hem arribat a cap acord o no se'ns ha plantejat cap alternativa en aquest sentit, tornem a presentar la moció que du per títol de la inclusió de les persones amb discapacitat en les beques de transport de l'Ajuntament de Massanassa. Únicament el que proposem en aquesta moció és modificar les bases, si és que això és possible, i si no, la qüestió tècnica ens la diran els companys del Departament de Tresoreria, però únicament el que pretén la moció és incloure també a les persones que s'han de desplaçar a centres ocupacionals, a tallers ocupacionals o a fundacions de persones amb discapacitat en aquestes ajudes al transport que ja fa uns anys se ficaren en marxa perquè moltes persones les reclamàvem. És una moció que l'únic que sol·licita és això. Actualment, per posar un exemple, un bono d'Aubaca, que és la línia d'autobusos metropolitans que passa per Massanassa, il·limitat i sempre que no isca de la nostra zona, que si no recorde mal és la zona A, té un cost de 45 euros mensuals, el que es multiplica per 2 perquè normalment la persona amb discapacitat que ha d'acudir a aquest centre va acompanyat d'una persona familiar o d'alguna altra persona. Al fi i al cap, això és un cost que assumeixen les famílies de les persones amb discapacitat que ja de per si tenen problemes, i aquesta moció el que pretén és això, que l'Ajuntament de Massanassa arribi on no arriben altres institucions, de la mateixa manera que ja fa per exemple, les beques de transport a estudiants. Les persones de Massanassa no tenen així en el nostre poble, les persones amb discapacitat que han d'acudir així, en el nostre poble no tenen un centre de referència, abans existia el Marquès de Dosaigües, ara no, i acudeixen a centres com a PAMI en Catarroja, per exemple, la cooperativa Tola de Silla o alguns altres centres que estan en la Torre, en Alcàsser i altres municipis. És molt comú, i tots ho hem vist, que aquestes persones i les seues famílies estan normalment a l'avinguda Blasco Ibáñez esperant o autobusos privats, que això té un cost prou elevat, o els autobusos metropolitans, com dia. És una moció que en els seus punts que proposem votar a favor, ara sí, en el primer diu: proposem modificar i ampliar les bases de les ajudes al transport d'estudiants per a incloure també a les persones que han d'utilitzar el transport públic per arribar als diferents centres ocupacionals i fundacions que atenen a les persones amb discapacitat. Segon, donar publicitat i difusió adequada a aquesta nova ajuda per al transport. I tercer, incloure aquesta modificació per a les properes ajudes al transport que es convoquen a Massanassa. Insistisc, si tècnicament no és possible modificar aquestes bases per a incloure els beneficiaris, no només als estudiants, sinó a les persones que han d'acudir a aquests centres, tot i que no siguin formatius, sinó ocupacionals o assistencials, si no és possible això, el que proposem també és que es creï algun tipus d'ajuda per a aquestes persones també puguen accedir a aquesta xicoteta ajuda que dona l'Ajuntament. Som conscients que existeixen unes ajudes de la Generalitat, però els requisits exclouen a moltes persones. Per exemple, aquestes bases de la Generalitat contenen un punt en què diuen que les persones majors de 65 anys no poden accedir a aquestes ajudes. Tenen una limitació també de renda, que té el triple de l'IPREM. L'IPREM enguany està en 578 euros. O, per exemple, només estan enfocades per a les persones que tenen discapacitat de tipus mobilitat. N'hi ha moltes persones que tenen una discapacitat de tipus mental, per exemple, que accedeixen a aquests centres ocupacionals que estan en altres municipis i que automàticament es veuen fora de les ajudes de la Generalitat. Entonces, simplement, i ja acaba, el que proposem és que l'Ajuntament de Massanassa també ajude a aquestes persones que s'han de desplaçar a altres municipis pràcticament tots els dies. Jo crec que la podrem aprovar tots. Gràcies. Per tant, jo sí que li diria que me pareix molt bona la intenció, però en aquest moment no se podria votar, crec jo, al meu pareixer, perquè esa necessitat està coberta. Sí, ya lo he comentado otras veces y uso una frase muy de mi familia de Murcia, y es que en Don Mochás vuela. O sea, aquí yo entiendo la parte de la oposición que hace propuestas y nuestra parte es un poco priorizar qué es lo que debemos hacer y lo que no, porque en un ayuntamiento los 4, 5, 6 millones, lo que sea, en 2 tonterías vuela. Però a mi me sorprèn, senyor Roman, que vostè
diga sí que l'oposició fa mocions, d'alguna manera ha vingut a dir que fa mocions molt facilones i que volem assumir competències impròpies. Jo no sé si vostè és el mateix Jorge Román que proposava fer una incineradora de gats i gossos en el cementeri municipal. El mateix Jorge Román que proposava fer una incineradora de gossos en el cementeri municipal. Vull dir que moltes voltes... Bueno, espere que acabi i ara vostè, si vol, en el cementeri, sí. Clar, vostè diu que nosaltres proposem assumir competències impròpies i demés. És una competència impròpia que l'Ajuntament de Massanassa subvencione als estudiants que van a la Facultat de Tarongers? Pues sí, segurament, però entenem tots que és bo. Esta moció l'únic que vol és que els estudiants, les persones que acudixen a aquest tipus de centres tinguen la mateixa possibilitat, si els correspon, que els estudiants. Vull dir, no és tan complicat. Si ja s'està fent, que existisca la possibilitat, per si en algun moment hi ha una persona que no ho té i ja està, no és tan complicat. Al final, vull dir, parlar de competències impròpies i pròpies, clar, l'Ajuntament assumeix moltíssimes competències que no són seues, tots els dies, i les votem així a favor i estem tots d'acord. Pareix ser que si l'oposició fa una proposta sensata o fàcil, perquè jo crec que vostès mateixos han dit que estan d'acord en això, no se pot votar. En definitiva, la moció és la que és. Si la volen votar a favor bé i si no, pues no la votem. Bueno, la moció no la retirem, senyor alcalde, perquè, clar, esta moció està presentada 2 voltes i la segona volta que la presentem ja fa molts mesos i, clar, vostè en ningú moment, a pesar de que s'han vist en moltes comissions i en actes informals, mos ha transaccionat al respecte. Entonces, clar, vindre així a ple i que vostè ens diga que si necessiten li donarem una beca, nosaltres ja sap que pensem que les beques, les ajudes, les necessitats socials han d'estar ben tassades, ben acordades i en unes bases ben clares i ben públiques. Per això, en Massanassa no existeix ninguna ajuda ad hoc per a aquestes persones. Existeixen ajudes de la Generalitat, existeix el que vostè diu de persones que tenen assignar una plaça en un centre ocupacional i que tenen un plus per transport. Però també és cert el que jo li he dit, que aquestes persones moltes voltes tenen que anar acompanyades de familiars que veuen com també tenen que assumir aquest cost sense que ningú els ajude. Evidentment, aquestes persones estan cobertes segons el cas, perquè n'hi ha també limitacions. La de la Generalitat, per exemple, té limitacions, no? Però un exemple que també li fique és els estudiants també estan coberts. Els estudiants també estan coberts per beques. N'hi haurà dit que sí, n'hi haurà dit que no, i l'Ajuntament de Massanassa, en canvi, té una beca de transport, veritat que sí. En aquest sentit, nosaltres entenem que si estan coberts ja, perfecte, però entenem que no costaria massa faena fer una xicoteta modificació en aquestes bases, si és que això tècnicament és possible, i dir per a estudiants i per a persones que assistisquen a estudiants universitaris, graus de formació, grau superior, grau mig, i a les persones que acudisquen a tallers ocupacionals i a centres d'ocupació. Perquè, clar, vindré ara al ple i dir totes aquestes coses sense haver-ho negociat abans, jo crec que tampoc és correcte, no? Entonces, la moció no se retira i si vos pareix, si el company també imagina que voldrà intervindre... Bé, doncs vots a favor, abstencions i vots en contra.